Hola, avui us ensenyarem com fem el formatge al matiner de Palau. Tres vaques un dia. Tres vaques un dia. Aquí hem barrejat els ferments i ara tirem el puro. Que vagi remenant i es vagi escalfant la llet de la cua. I ara esteu canviant. La pala per les ligues, que són el que tallaran. I ara s'ha quallat la llet i ara hem de començar a fer el tall. Necessitem un tipus de